A continuació té la paraula la senyora Marta Moreta del grup parlamentari socialista. Gràcies. Bon dia, diputats, diputades, conseller. Està clar, i és una evidència, que la pobresa femenina és un fet, una realitat, ho hem de dir amb totes les lletres. I encara és més cert que estem molt, molt lluny d'assegurar la lluita real contra la pobresa per raó de gènere. La pobresa de les dones envers els homes, és clar. Podem posar molts exemples, com la conciliació social i laboral, l'escletxa salarial que hi ha entre els homes i les dones, la corresponsabilitat entre homes i dones, la conciliació del temps social i laboral, la desocupació femenina i la precarietat laboral, i en podria anar posant molts altres exemples que ja s'han citat aquí. A grans trets, podríem dir i dividir que el tractament de la pobresa femenina es divideix en diverses visions, aquelles més lineals, les més qualitatives i aquelles visions més multidimensionals. Podem parlar de pobresa femenina centrada en la qüestió monetària, la renda, els ingressos, el consum. La pobresa femenina va lligada a la inclusió social. La persona pobra està en situació d'exclusió social. Però per què parlem de feminització de la pobresa? Perquè és una constatació, diputats i diputades, perquè hi ha molta més incidència de pobresa en dones que en homes. O dit d'altra forma, la pobresa de les dones és més severa que la dels homes. Diguem-ho alt i clar, l'exclusió està condicionada per la identitat de gènere, la qual cosa té relació amb la divisió sexual del treball i les condicions diferenciades de treball entre homes i dones. La taxa de risc de pobresa ha augmentat un 1,1 punts respecte a l'any anterior, situant-se al 20,9% segons les últimes dades de l'IDESCAT. L'augment global, però, en realitat, reflecteix un increment gairebé de 3 punts de la taxa femenina, tal com fa un moment comentava la senyora Noemi de la Calle. Hem passat del 18,8 al 21,6, mentre que hi ha una disminució evident de la taxa masculina. La discriminació de dones en el mercat de treball i la necessitat de conciliació de les feines remunerades amb les tasques de cura fa que les dones tinguin menor taxa d'ocupació, jornada laboral, temporalitat i salaris. Això provoca que, de mitjana, cotitzin menys, cosa que fa que tinguin menys ingressos quan cobren la prestació d'atur o una pensió contributiva. I deixi'm dir, les dones de mitjana tenen més formació. Sí, més formació tenim les dones. Això no s'ho mira ningú, més formació respecte als homes, és evident. Però això no serveix de res, perquè la taxa d'ocupació és més elevada en les dones, continua sent més elevada en les dones. I proporcionalment hi ha 3 vegades més de dones que homes que treballen a temps parcial. L'atur disminueix en general entre la població catalana, exceptuant, evidentment, el col·lectiu de dones de més de 55 anys. I ja per acabar, i en quant a les esmenes que hem fet al grup de Ciutadans, estem satisfets que ens hagin acceptat una esmena de modificació en què demanaven la redacció d'un pla de formació específica d'estudis tècnics que trenquin la relació negativa entre gènere i tecnologia, fomentant la matriculació de dones en plans d'estudis i estudis universitaris en la branca tècnica, on la presència, evidentment, d'homes és inferior. I també s'ha acceptat la incorporació d'una nova esmena que demana que s'elabori, abans que acabi el 2017, una estratègia per la igualtat efectiva dels salaris entre homes i dones, amb la implicació del teixit empresarial, polític i social,
per tal d'aconseguir que a Catalunya l'any 2020 parlem de discriminació salarial zero. No sé si ho aconseguirem. Lamentem, però, que el grup de Ciutadans no ens accepti la incorporació de l'esmena de les llistes cremallera que dèiem, per trobar la igualtat de la participació política de les dones. I per acabar, presidenta, ja acabo, hem arribat a l'acord amb un redactat similar a una altra esmena que demanaven que es promogui la plena inserció social de les dones que pateixen discapacitat física, psíquica o sensorial a l'empresa ordinària. Votarem a favor del total de la moció. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Moreta.